Pinta bé, pinta interessant, pinta entretinguda la setmana que ve. Entretinguda, igual que el programa d'avui, el número, recordo, 234, amb l'esperat retorn de Georgina Vélez. Els homes han de ser més femenins i les dones més masculines? Una pregunta de debat visceral que permetrà que la youtuber aduladora de Chesterton se les vegi contra el president de Joves Juntes, Anthony Sánchez. També amb nosaltres dos gats vells a la casa, com Estuell, àlies Tomàs Güell, i el periodista dels piropos, Eric Encinas. Aviam, que en aquest programa fem una aposta pel català i que no es diu piropo, sinó, com es diu, Anthony? Floretes. Floretes en català. Anthony Sánchez, president de Joves Juntes, escriptor, activista, estudiant d'història, presentador de televisió. Bona tarda. Molt bona. Bon dia, bon dia. Gairebé dic bona tarda. Georgina Vélez. Vélez o Vellés? Com és? Velles, segona anel, com Belles Arts. Perfecte. Benvinguda al programa. Recordo, youtuber. Què han de fer la gent per seguir-te al teu canal de YouTube i veure els teus vídeos? Doncs entrar al meu Twitter, on publico cada dia, i allà estan tots els enllaços. També explico articles per la revista Esperit i per la Santa Espina, i també trobareu allà els enllaços. També tenim el senyor Eric Encinas. Bona tarda. Muy buenas tardes, Sergi. Un placer, como siempre, estar aquí. Me has puesto periodista de los piropos, sí, me dicen periodista rompecorazones en YouTube también. O sea que, bueno, hay diversas maneras, está bien. Avui llencen unes quantes de floretes en el programa. Recordo que també els telespectadors podran trucar, com sempre. Però abans presento en Gomàs Tuell, àlies Tomàs Güell. Bona tarda. Gomàs, això no ho entenc. Ai, m'he confós. Tomàs Güell, àlies Gomàs Tuell. No, àlies, no, això no és cap àlies. Què fas aquí? Què fas? Perquè en principi no havies de venir. Doncs se m'ha trucat perquè ha fallat una persona i estava dinant... Ui, mira que despentinat vinc, he vingut corrents. Estava dinant... Per què serà? Estava dinant... No. Diuen que ets el somriure més maco de Catalunya. I tant. Això t'ho va dir una vegada la Georgina, no? Bueno, ella la somriure més maca de Catalunya. Oh. Sí. Això sembla ja la isla Això sí que són... Això són floretes de manual. Bé, benvingut al programa. Recordo president de Joves Units. Sí. Joves Juntes no, No, és que he dit Joves Units, no he dit Joves Juntes. Per cert, el programa es veu molt diferent des d'aquesta perspectiva, Però si has estat aquí, per què ets No. Mai havies estat aquí? No, però gairebé els vingut últims, no sé, moltes. Estic molt agraït, per cert, i els tècnics i tot l'equip d'aquí Ells també ho estan molt. és impressionant i bueno, feia molt que no estava aquesta banda. Aquesta és la banda normalment roja comunista, no? Hoy estás ahí con los rojos, hoy estás con los rojos. No sé, però... Tengo cara de rojo, yo creo que no. Ui, Tomàs, les dues bandes, la dreta, l'esquerra, la roja, la comunista, l'azul, la verde, la que sigui, seran les taules del sopar, que per cert, ahir ja vaig començar a mirar els primers locals, recordo que seran moltíssimes persones, sempre i quan es pugui, per les mesures del coronavirus. Anem a repassar dos nous convidats en aquest gran sopar, recordo el sopar més plural de Catalunya, Eric Encinas i Albert Donaire. Encinas. Sí, pues cuenta conmigo para esa cena. Yo lo veo, ya lo vi por redes que se está promocionando. Lo veo muy buena iniciativa también para entablar conversaciones más íntimas, quizá más allá de los debates que aquí tenemos. Más íntimas. También no sé si se retransmitirá o no, lo estábamos hablando antes en off, bueno, ya se verá, pero yo lo veo bien, es una buena iniciativa. Es decir, A ver, yo he dicho que habrá cámaras. Yo he dicho que habrá cámaras. Hasta aquí puedo leer. Sí, vale. Ya veremos. Pues está muy bien, yo lo veo muy bien, lo veo interesante. ¿Qué te pedirás para comer? Pues unos mejillones, por ejemplo, algo así. Carne, encinas. O carne. Sí. Bueno, ya veré. O tú comes tofu. ¿Tú comes tofu o qué? Hombre, a mí me gusta más el pescado, pero ahí Sí, ya veré. la carne no, el pescado. Bueno, me gusta más el pescado. Aviam, també qui estarà convidat, la carne también, tot i por que encara supuesto, no oficialment, en España oficiosament sí, és... Silenci.
No es pot estar amb el mòbil. No, Sergi, saps què passa? Que venia acompanyat i és perquè puguin seguir el programa. Va, però apaga el telèfon en modo avió, si pot ser. Sí, ara l'apago. Vale, i Anthony Sánchez, que vindran al sopar, encara no és oficial, és oficiós. Com encara Heu de fer la consulta, etc. I a mi m'ha arribat un dubte, que és que si empatéssiu com l'última consulta que vau fer, que vindreu al primer plat i al segon plat us anireu, o com? Home, És una opció. primer s'ha de votar, ja després ja veurem què decidim. Val, doncs anirem veient els nous convidats. Recordo que aquesta setmana hem convidat a 12 persones, la setmana que ve més. Seguim. Vale, la pregunta del dia 8, recordo. Els homes han de ser més femenins i les dones més masculines. 93 667 0022. Des d'aquest mateix moment poden trucar, poden participar en directe en el telèfon del programa i ho farem, si més no, abans de les intervencions inicials, repassant la 3004, on ahir Georgina i Anthony ja vau començar calentant el debat. Ha estat avui mateix. Sí, i avui també. I l'Anthony et va dir, ara ho veiem, Georgina, que tu ets de la... o que podries ser de la falange. Quina casualitat, t'han format els 427, no sé què, etc. ¡Qué barbaridad! Sí. Por Dios! Tomàs, tu no has intercedit per mi, em sembla fatal. No ho has pensat. Puedes No, considerarla perquè no vull conservadora, però Si falangista no estiguéssim es. als anys 40 segur que seria falange. L'Anthony, Segur. Anthony, tu... Yo creo que hay que dejar El que esto, segur, no hay que que segur que dejar- no series és bibliotecari, perquè no has obert cap llibre. Perquè dir això a la senyora... no, tu- si he tu- fet tu- dos llibres. tu- Sí. tu la- Bueno, vale, Bueno, pues ¿y qué Se está pasa? diciendo, Pero no, bien, pero pero estamos aquest és de el acuerdo. problema, que Estamos em de fas- acuerdo, se está diciendo fácilmente hoy en día a una persona fascista. Se le dice por la face, ¿no? Vale, Se le está diciendo... vist el context d'aquest debat, perquè ja sabíeu el tema de debat ahir, vau començar a encendre Twitter, anem a respondre la pregunta del dia i ho farem amb la protagonista del debat, que és la Georgina. Ai. Endavant. Bé, jo crec que, evidentment, tothom ha de ser com vulgui. És a dir, la llibertat individual jo crec que està per davant de tot i, evidentment, tothom és lliure de ser com vulgui. És a dir, però jo sí que defenso un model que crec que, per mi, en el meu estil de vida, em sembla doncs, el que més m'agrada, no? Com he dit abans, a mi m'agraden més les cireres que els plàtans, però això no vol dir que obligui a tothom a menjar cireres ni que vulgui prohibir els plàtans. Per tant, evidentment que cadascú faci el que vulgui, però després sí que m'agradaria entrar una mica a explicar millor què és la feminitat i la masculinitat Que veurem vídeos teus, també, fragments, no tots els Magnífic. vídeos. i també quina és la diferència amb les construccions socials i els estereotips de gènere i els rols de gènere, perquè no és el mateix els estereotips de gènere que la masculinitat i la feminitat o les modes depenent de cada època, de cada civilització, etc etc. Eric, Vamos a ver, hay que, respondiendo a esta pregunta que es muy interesante, la de hoy también, hay que decir una cosa, el hombre es hombre y la mujer es mujer. Dicho esto, cada uno tiene sus gustos y sus preferencias, por supuesto. Pero además, lo que hay que garantizar es la igualdad de oportunidades. Ante todo en el mundo laboral, evitar por ejemplo, también los estigmas sociales que hay, ¿no? Que a veces un hombre pues, no está bien visto que trabaje en una perfumería como hacen habitualmente las mujeres. Debería ser normal que un hombre trabaje en una perfumería, como también debería ser normal que una mujer pues trabaje de mecánico, por ejemplo, ¿no? Yo no creo que yo creo que hay que acabar con esos tópicos, hay que garantizar esa igualdad de oportunidades. Creo que muchas veces se enfoca mal el problema, se intenta politizar y banalizar debates así y con temas como ya que entramos después con el lenguaje inclusivo, con la criminalización del hombre o de la mujer, es indiferente lo que prefiráis. Y yo creo que lo que hay que garantizar es la igualdad de oportunidades. La igualdad de oportunidades. Anthony. Doncs, com sempre dic, crec que tothom té la llibertat de ser com vol, de ser com és. Realment, el que jo crec que és important és remarcar que un home pot ser masculí o pot ser femení, si és així, i una dona pot ser femenina o pot ser més masculina sense cap mena de problema. Això no ha de ser cap imposició social, sinó que ha de ser una decisió de cada persona, i això és el que sempre defensaré. El que no puc defensar, per exemple, és que s'intenti visibilitzar unes realitats que existeixen, que sempre han existit des de l'antiguitat, des de que els éssers humans existeixen, i, en fi,
Només això. Més fàcil impossible. Jo, respecte a la pregunta, que com no és una mica tendenciosa, no? Per variar, m'agradaria dir que des de Joves Units i la meva persona pensem que és molt important garantir l'igualtat. El que ens mereixem tots, nosaltres som un partit humanista, som persones. Llavors, a partir d'aquí, siguis com siguis, defineixis com et defineixis, mereixes, com diu bé l'Eric Encinas, no sé per què rei està, no ha dit res de l'altre món, i igualtat, han de tenir també valor, sacrifici, vull dir, les persones han de poder-se sentir-se bé i ser lliures, i sobretot que no s'imposi res a la resta. Vull dir, amb això sí que estic d'acord amb tu, perquè ara sembla que si no penses d'una manera o no actuïs d'una manera ja estiguis totalment en contra. Aquí, com que va passar a una manifestació del 8M, que van fer fora Ciutadans. Vull dir, el que no es pot ser aquí és sectari i fer fora la gent. Un exemple clar és una noia que és cara visible de Joves Units, en tenim moltes, però la cara visible... Cristina Loscos, quan ha fet vídeos, qui més l'ha increpat i qui més l'ha insultat i qui més l'ha denigrat han sigut dones. A mi també em passa, això. I això és patètic, que es vulgui donar lliçons i que després, quan una noia no pensa igual o no veu el feminisme d'aquesta manera o veu un feminisme més integrador, més igualtat d'oportunitats i que és evident que s'han de potenciar els nous lideratges i nous lideratges femenins, com no, si jo sóc el primer que amb aquestes coses m'ho aplico, però que no hi hagin actituds sectàries. I com dic això, també ho dic amb altres moviments y amb altres cosas que... Hay acoso sistemático y también hacia el hombre que defiende pues la igualdad de la mujer real, ¿no? No cachondeos ni sectarismos, quiero decir, como hay, y muchos, y bien pagados, por cierto. Entonces, bueno, yo quiero resaltar hoy, dado que tratamos este tema, que, por ejemplo, el hombre no solo recibe en España, recibe acoso de tipo violento, ya sea una agresión, como que le corten el pene sin razón, como recientemente ha ocurrido en un pueblo que ya se ha demostrado, a un hombre le han cortado, a un dueño de un bar, se le cortó el pene una mujer y bueno, se ha demostrado que no le acosó sexualmente, la han detenido a esta mujer. Y por cierto, se lanzaron feministas radicales a apoyar a esta mujer violenta y que cortó el pene a un hombre, a un catalán. Entonces, yo creo que hay que ser... Bueno, no, era un home estranger. Bueno, sí, perdón, extranjero. Sí, da igual. Sí, bueno, pero es en Cataluña, es aquí en Cataluña. Es persona y perdón, sí, perdón, he tenido un lapsus. He tenido un lapsus, pero creo que se ha entendido bastante. Además, han aumentado los suicidios también por este tipo de violencia psicológica también que sufre el hombre. Y se habla poco, es decir, y con estos temas hay que vincularlos todos porque están relacionados. Es decir, están relacionados con la pregunta que hoy nos hacemos, no? Georgina. Bé, tornant una mica al tema del debat, m'agradaria una mica també que parléssim de què és la feminitat i què és la masculinitat, no? Perquè al final crec que són dos conceptes o dues etiquetes que no se'n parla gaire tampoc i que no estan com molt ben definides, no? I jo crec que per aquest motiu es confonen amb el que són els estereotips de gènere o les construccions socials, etc., o fins i tot inclús amb modes. Perquè quan tu li demanes a algú, per exemple, què vol dir ser femenina, et diuen portar maquillatge i dur els cabells llargs. Durant tota la història hi ha hagut homes molt masculins que duien els cabells llargs, els egipcis es maquillaven més els homes que les dones, no cal anar tan lluny a l'aristocràcia francesa, a la cort de Maria Antonieta, els homes anaven supermaquillats, duien tacons, duien malles, i eren masculins. A Irlanda porten faldilles, també. Els escocesos porten... Bé, és que abans inclús... És que tothom portava faldilles abans. Llavors, clar, no té res a veure les modes de cada civilització o de cada època amb la feminitat i la masculinitat, que són conceptes eterns i que van més enllà de totes aquestes modes o tots aquests estereotips o el que pugui ser les feines o les carreres que tria la gent, etc. Llavors crec que potser estaria bé començar a delimitar ben bé què és la masculinitat, què és la feminitat i què són simples modes, perquè, no sé, per exemple, la meva àvia no es maquilla mai, du els cabells curts i no porta mai tacons i res i és una dona extremadament femenina. Llavors són coses que s'han de diferenciar, jo crec. Nosaltres, extremadament plurals. Joan de Manresa, bona tarda. Hola, bona tarda. Bones tardes, Joan, endavant. Començar saludant el Tomàs i a l'Eric i a tots els tertulians que estan a taula, pero sobretot els dos, que m'alegro de veure'ls. Y empezando a responder la pregunta que nos ofrecéis, mirad, señores y señoras,
lo que aquí tenemos más apreciado en este país es la libertad, que cada uno haga y piense como quiera dentro del respeto entre los demás. Y al final, Eric decía, los hombres son hombres y las mujeres son mujeres. Pero es que por encima de eso somos personas. Si es que al final seguiremos teniendo sangre roja, seguiremos pudiendo andar, seguiremos pudiendo utilizar los brazos. O sea, al final, en ese sentido, el humano, ¿dónde se diferencia el humano? ¿En qué se diferencia realmente? Esa es la pregunta que me gustaría que respondieseis, pero sobre todo, insisto, lo que no podemos hacer es, por ejemplo, globalizar, porque lo que ha explicado Eric, de lo que se ha dado a conocer estos últimos días, es cierto que ha pasado, pero los datos siguen siendo los datos. Siguen habiendo más casos de mujeres que mueren a mano de sus hombres, y eso debemos tenerlo presente siempre. Pero me gustaría terminar con esta intervención diciendo «Viva la libertad». Mira, sempre que acaben les trucades o qui sigui dient viva, jo dic, visca TVCAT, una televisió màximament plural. 936670022, és important. Que vagi el PP, perquè Ciutadans... És important. Truquin i participin. Ara, sisplau, sé, Anthony, que m'estàs demanant la paraula, però la voldràs demanar amb més vehemència després de veure aquest vídeo. És el número 20. L'hem extret, òbviament, del teu canal de YouTube, Georgina, i parles sobre festejar a les festes, a les discoteques i llançar-se. Ho veiem. A més, també m'he trobat amb molts nois que, en certa manera, els hi fa por apropar-se a una noia, perquè el fet d'un noi apropar-se a una noia és un gest supervalent, perquè s'està arriscant a un rebuig i a una humiliació, perquè moltes vegades hi ha dones que... Hi ha moltes maneres de refusar un noi, ho pots fer millor o ho pots fer pitjor, i hi ha moltes dones que els hi agrada humiliar els homes. I bé, és molt arriscat ser un home i fer aquest pas, no? I llançar-se a entrar a una dona. Aviam, diu que és molt arriscat? Home, no, perdó. Mira, de fet, hi ha un documental americà que és d'una dona, que ara no recordo el nom, però ja ho enllaçaré si voleu a Twitter, que era una dona feminista radical americana i, a més, lesbiana. Dic que és lesbiana perquè és rellevant. I va decidir que per demostrar que l'home era molt més privilegiat que la dona, es disfressaria d'home i viuria com un home durant un any. I llavors gravaria aquest documental per demostrar això, que l'home era molt més privilegiat que la dona. Quan va acabar aquest documental, va necessitar assistència psicològica perquè va dir que mai s'hagués imaginat que ser un home fos tan dur, i ho explica a les entrevistes, una dona que, a més, no té cap mena d'atracció pels homes ni res, vull dir que ho deia d'una manera completament sincera. I una de les coses que comentava precisament era el fet que tota la problemàtica que tenia sent un home, el fet de llançar-se cap a una dona, tota l'ansietat que li provocava, lo difícil que és, com d'arriscat és entrar-li a una noia. I és molt interessant aquest documental perquè al final ella diu... Miraré, És molt interessant perquè ella volia demostrar una cosa i acaba demostrant justament el contrari i acaba necessitant assistència psicològica perquè diu que no podia suportar ser un home que era massa dur. Anthony? Jo matitzaria un home heterosexual, vaja, que li agraden les noies i que vol alguna cosa. Però per què penses que la Georgina té un pensament arcaic, un pensament... Falangista. No sé si falangista, però sí de la tronxana. No ens quedem en l'anècdota, no ens quedem en l'anècdota. Si no fos una persona et denunciaria per escarni. Anem a l'arrel del problema. No, però tu en sèrio... Anem a l'arrel del problema i deixem començar. Però és que ella deixa que va a l'arrel del problema. està un partit de gent de dretes, és comunista. D'ultraderecha. Quan vulgueu. El problema que tenim en aquesta societat és que, en fi, les violències masclistes, una societat amb tics masclistes, aquesta és l'arrel del problema. Una societat on l'home és veritablement més privilegiat en molts dels sectors productius del país, per exemple. Només cal veure els números. Digues 3 sectors. A veure... 3 sectors on... Només veient la universitat... No, 3. Només veient la universitat, les noies que normalment tenen més presència en les escales més baixes, els homes tenen més incidència en el que seria... Per exemple, a la carrera de psicologia hi ha més homes, oi?
No, dic en global. Bueno, Però digue'm tres exemples. No, espera. No es Anthony, cierto. digue'm tres exemples. Cada vez más mujeres en las universidades catalanas ya son más, de hecho, las que estudian en No, las... però Anthony, digue'm tres exemples, sisplau. Vale, digue'm tres exemples. Dic professors, docència, Bueno, no però- la carrera. Presentador, em permets fer una intervenció que va lligada Però amb és tot? que encara no he pogut És que, acabar. no, perquè És a decir, nosaltres, però sobretot és des otro d'Units, ens molesta molt el populisme. I qui tinc aquí al cantó és el gran especialista. Ara em diràs- Nosaltres, deixa'm Ara acabar. diràs que hi ha En format poema i tot, t'ha quedat? Ara em diràs que la dona és privilegiada a la universitat, no, també? tranquil, que ara no anava per aquí el tema. no sé. Deixa'm tranquil, que no, ets important, però tampoc no anava a centrar la intervenció cap a la teva persona. Nosaltres ens ha agradat fer una política, com per exemple la que hem fet a la Guàrdia Urbana, reservant un 40%, repeteixo, un 40% de places únicament i exclusivament per dones, perquè és evident que han de tenir més oportunitats i s'ha de, com bé dius tu, intentar una societat més diversa, també als consells directius, als consells d'administració, no només la paritat a les empreses, sinó també en les posicions de poder, això és evident, però després jo crec que hi ha una guerra cultural amb aquest tema i el que no pot ser és que hi hagi populisme amb això. I després segueixo, perquè hi ha una trucada. Com la senyora Montoro, que és una vergonya. ¿Y el lenguaje inclusivo? ¿Qué te parece el lenguaje inclusivo? Una aberración, terrorismo cultural. Terrorismo cultural. Bona tarda. No està? Ha desaparegut. Puc seguir, que acaba l'intervenció. Lluís de Barcelona, bona tarda. De Castelldefels, m'ha dit que era, o de Barcelona. Buenas tardes. Buenas tardes, des de Castelldefels. Benvingut, eh? Bueno, lo que está claro que hay actividades para las que están más cualificados pues uno u otro sexo, ¿no? Y eso ni es femenino ni es machismo, ¿eh? Porque tenemos actividades que hay muchísimas mujeres que no hombres, y es natural por ese hecho que hago constar, de que tienen mejores cualidades, ¿eh? Yo, por ejemplo, claro, un minero por su fortaleza, pues parece ser que, aunque haya excepciones, que sé que las hay, que están mejor dotados que no una mujer. Pero vuelvo al anterior, ¿no? Hay muchísimas actividades para lo cual están mejor dotadas que en un hombre. Esa es mi opinión. I viceversa, diu. Claro, porque Gràcies, somos ara comentem diferentes, porque ha dicho ese resumen... Espera, bueno, Eric, sí. lo comentas, pero déjame despedir. Se tiene que dar las gracias siempre a la gente que llama en directo. No, va, sí, no, és important, Tomàs. Sí, ja ho sabem. Lluís, des de Castelldefels, gràcies per la trucada, 936670022. Encinas. No, porque Bueno, acaba. Si quería decir algo, Tomás... Va, pues Tomàs. Sí, molt ràpid, i és que això és una cosa... Repeteixo, les polítiques s'han de fer amb resultats i no s'ha de fer amb populisme, com que li preguntes quins sectors i no te'n sap dir ni un. És que ens hem trobat que s'ha intentat aplicar... Deixa'm acabar, s'ha intentat aplicar una llei trans, s'ha intentat aplicar una llei trans, que aquesta llei, un apartat diu que amb 16 anys la persona mateixa ja pot anar a qualsevol lloc i canviar el seu sexe sense cap autorització dels pares ni de ningú. Llavors, això és, jo crec que és un tema delicat que s'hauria de mirar bé, perquè ara mateix... Sexe amb una altra persona. No, però què vol dir? Que llavors, amb 16 anys, si aquesta mateixa persona... No pots votar. Si aquesta mateixa persona vol anar d'excursió, li hauran de firmar un paper els pares. I si es vol canviar de sexe, no li hauran de firmar cap paper. Les coses s'han de mirar amb cuidado i no amb populisme. I això és un altre exemple. El que ha dit la trucada, home, jo crec que sí que és bo que hi hagi diversitat en totes les feines i en tots els sectors i en totes les feines concretes. Ara bé, si alguna persona vol fer una cosa, que la faci, llibertat individual primer. Però és que, Anthony, és com si tu et vols pintar les ungles, pinta-te-les. Jo no tinc cap problema. O si et vols fer rastes, fes-te-les. Vull dir, només faltaria. Però no em diguis a mi que m'hagi de pintar les ungles o que m'hagi de posar rastes. I ara sembla que això està passant. Ni em facis fora a mi d'una manifestació. Ni em facis fora. Ja sé que tu tens gent al teu partit que és de dretes i consellers, per exemple, el senyor Jordi Puigneró és un home que se'l veu bé, però ja sé que tu no comparteixes. Qui t'ha obligat? Per començar, qui t'ha obligat a que et pintin... Un moment, és que ha dit el Jordi Puigneró se'l veu bé. Què vol dir se'l veu bé? No, que és una persona capacitada, i que, igual que el senyor, el conseller d'Economia i Hisenda, que és una persona amb molt de seny i sentit comú, que aquí ho diria jo, que gent del teu partit... Bueno, que jo no sé què fas de Junts encara. Qui t'obliga a pintar-te les ungles? Això per començar. Ningú, però sembla... Aleshores, de què estem parlant aquí? Ha sigut un exemple i una metàfora, però doncs no hi ha exemple. Jo el que vull dir,
Jo el que vull dir que hi ha d'haver màxima llibertat. No, evidentment. I ja està. I molts cops sembla que es criminalitzi i tu és el primer que vas començar dient que Joves Units que érem uns pijos, uns... Que és veritat, no estic dient mentides. Bueno, doncs I no m'estàs dient que és deixa'm a mi mentida. amb una No m'estàs americana. dient que és mentida. Com? No, Clar que és pot sonar com mentida. vulgui, A mi només faltaria. Però llavors perquè... Però amb americana tampoc és de No, pijo. jo algun El senyor cop... Anthony presenta un programa amb americana. No, però jo algun De tant cop... en tant, Anthony, I jo de algun pijo cop té t'he el dit que jo tinc de rastes. peso. Jo algun cop... Anthony, jo algun cop t'he dit rastes o que ets un... Bueno, això sí, però això és una definició política. Però jo algun cop m'he posat amb el teu aspecte físic o amb el teu aspecte de forma d'anar pentinat, oi que no? Però això és el que dic. Però és que és molt més fàcil que el senyor Anthony tiri aquí coses i després que no et sàpiga dir ni una cosa concreta. És Però com estar al pati. si he dit les coses, una altra cosa és que a tu no t'agradi el que escoltes. Sandra, des de... Sí, després puc introduir. Va, després faré callar una estoneta a Tomàs. Sandra, des de Barcelona, bona tarda. Hola, buena tarde. Bona tarda, benvinguda. Gracias. Bueno, primero dar las gracias a la gente que ha invitada. Lamento que Anthony hoy esté solo. No hay nadie que le apoye, pero bueno, llamo un poco porque estoy alucinando un poco con los argumentos que se dan en relación a lo que ha dicho Georgina, de que la masculinidad y la feminidad, bueno, ha dado a entender que existen per se, que son algo que se mantiene a lo largo del tiempo. Estoy completamente en desacuerdo con esto. Dudo que sea algo diferente a los estereotipos de género. Me gustaría que explicase por qué dice que existen en el tiempo y si es que una persona que nace con pene y una persona que nace con vagina tiene por sí unos atributos, porque para mí esto es nuevo, no lo conocía. Me gustaría que lo explicase y que lo aclarase mejor y que en ningún caso un hombre es valiente por entrarle a una mujer. O sea, esto me parece totalmente absurdo, disculpad. Me gustaría que aclarase esto y nada, gracias. Ara ho aclara. Gràcies, Sandra, per la trucada. Recordo per davant encara molts minuts de programa, 32 concretament. de sentir les seves 9 respostes. 3 667 0022. Georgina Vellès. Serà per al·lusions. devastadora. Velles. Endavant. Georgina. Bé, hi ha una idea molt comú avui dia, que és que els humans naixem com una tabula rasa, com un full en blanc. És A a mi dir, no m'ho han dit mai, això. sí, representa que tu neixes d'una manera Descartes, no? Qui ho deia, això? i després tot són construccions socials, tot. Sí. És a dir, tot el que tu ets com a persona no tens res innat, no tens res, és a dir, tu això, neixes com un full en blanc i tot el que ets és doncs això, construccions socials, no? Llavors, això no és cert, no? Per exemple, hi ha moltes psicòlogues italianes, sobretot una d'aquesta escola que és Mariolina Ceriotti, que ja parla molt de l'empremta psicomaterna. Aquesta empremta psicomaterna és una empremta que tenim les dones de manera natural, és a dir, està inclosa en la nostra feminitat, perquè som les que durant tota la història hem donat accés a la vida, que és un paper superimportant, que jo crec que està molt poc valorat en feminisme. El feminisme postmodern no parla mai d'això. Tu ets feminista? A veure, feminista, tal... Per mi el que hi ha avui dia, tinc un vídeo que parla d'això, en el qual explico la meva postura. Per mi el que hi ha avui dia no és feminisme, és ideologia de gènere. Són dues coses diferents. La ideologia de gènere defensa que no existeixen un home i una dona natural. Per tant, és contrari al feminisme, perquè si no existeix una dona natural, quins drets de les dones estàs defensant? I després, o sigui, feminista com de la primera onada, o sigui, igualtat de drets, igualtat de deures, que la igualtat de deures se'n parla més poc que la igualtat de drets, i tant, evidentment. Accés a l'educació per tothom, accés a l'oferta laboral per tothom, qui es vulgui quedar a casa que es quedi a casa, qui vulgui treballar, evidentment. Però algú em pot dir un dret a Europa, no fora d'Europa, perquè a Europa tot és bastant de color de rosa en aquests aspectes, però fora d'Europa les coses no són així. I aquests ens volen donar lliçons, eh? A Europa, un dret que tingui l'home que la dona no tingui, un dret legal, quin? Cap. Claro, en Europa, no hay una discriminación hacia la mujer a nivel legal, como dice Georgina, a nivel de derechos y libertades fundamentales. Sí que es cierto que siempre a veces habrá casos muy concretos que haya que analizar, y porque ahora estamos en un retroceso de libertades, eso es así, entonces eso cambia, pero eso es otro tema. En el caso, bueno, que está relacionado, eso sí, pero yo quería hablar sobre también la anteúltima llamada. Sandra. La anteúltima. Luis. Que coincido que claro, que somos diferentes. El hombre y la mujer tiene cualidades a veces muy diferentes. Eso es así, por naturaleza también, y a nivel psicológico, y no lo digo
digo yo, lo han dicho, bueno, él es psicólogo, Tomás, hay psicólogos que lo confirman, que la mente de una mujer es diferente a la de un hombre, también a la hora de interpretar la realidad, a la hora de fijarse, por ejemplo, en un chico, igual que nosotros pues nos podemos fijar en una chica, la manera de enfocarlo quizás es muy diferente. Eso es así. Que es visibilitzi la realitat del col·lectiu. Eso es así, y además biológicamente somos distintos, pero lo que se debe garantizar como sociedad, que es lo que he dicho al principio, es que haya una igualdad de oportunidades, porque eso sí que se puede garantizar. Y eso es un tema que es lo que poco se trabaja. Se hace mucho populismo, se hace mucho sectarismo, se destina un pastizal en, por ejemplo, en sufragar este lenguaje inclusivo, libros de texto donde dicen el todes, todas y todas, y no sé qué, no sé cuántos. Això en quin llibre de text ho has vist? Ya se está implantando. ¿A En dónde? Francia se han prohibido los libros escolares. Y aquí lo pretenden imponer y lo están imponiendo a través de adoctrinamiento en las aulas también. ¿Qué dices tú? Hay cursos, y tanto que hay cursos de adoctrinamiento también, no solo a nivel del lenguaje, que es terrorismo cultural, eso. Es terrorismo cultural el lenguaje inclusivo. Per l'amor de Déu. Porque el Aquí lenguaje tenim unes realitats. inclusivo es incorrecto. Aquí tenim... És veritat que el llenguatge inclusiu és incorrecte per I la además llengua. es fa servir, És a dir, no? no, jo utilitzo el femení si em dóna la gana, ja està. Bueno, qui és un especialista i que no les se'n faria teves fora del juntes plató és diuen- vostè, es diuen presentador. joves Presentador, Un moment. vostè sempre fa servir És que això no és el llenguatge llenguatge inclusiu. Això no és Sí, però llenguatge... jo en aquest programa faig servir el llenguatge inclusiu quan em ve de gust, però és que a part tampoc t'haig de donar cap explicació. No, però no vayas fas que m'has I deixat jo, doncs, planxat. en fi, em tornen a tallar i jo és que em perdo. Clar, deixeu-lo parlar. Això és impossible. Però que ha de donar arguments molt Ahora contrastats. tiene que A veure, que estic pensar. en minoria. Jo és que m'he perdut. Ja no... Deixeu-lo acabar. Sí, el llenguatge Què t'estava inclusiu, dient? etcètera. El terrorisme lingüístic. Molt bé. Això del terrorisme lingüístic no sé d'on t'ho treus. Lo es, y lo dice hasta Francia. Lo dice el diputado Aquí francés. el que estem intentant visualitzar són diferents realitats que vosaltres no heu visibilitzat en cap moment, perquè no us importa gaire. A part d'això, jo considero que l'autodeterminació de gènere doncs, ha de ser una garantia per tal de que la gent que es considera transgènere o transsexual pugui tenir la llibertat de ser tal com és. Que les institucions li garanteixin aquest reconeixement. Perquè ara tenim un problema greu, i és que aquestes persones transsexuals o transgèneres estan patint una exclusió social intolerable. Estan patint, per exemple, un 85% d'atur, una de les taxes de suïcidis més altes, i això s'ha d'aturar d'alguna manera. Hem de trobar una solució. I invisibilitzant aquesta realitat, l'únic que farem és empitjorar aquesta situació. Georgina? Mira, volia tornar a la trucada de la noia, que no recordo el nom, ho sento. La noia que ha trucat, la Sandra, i en relació al que dèieu vosaltres també abans del tema de les carreres, què tria cada sexe, no? Hi ha un exemple, o sigui, en relació a la feminitat i la masculinitat, no? Que l'home i la dona són diferents, evidentment, si no existiria només un sexe. Per què han d'existir dos si els dos són iguals i cadascú té les seves qualitats, les seves facilitats, les seves virtuts, i per això ens necessitem els uns als altres, evidentment. Llavors, hi ha un exemple que a mi m'agrada molt i em sembla molt interessant, i és això de la tria de les carreres universitàries. Està demostrat que en els països on més llibertat hi ha i més igualtat de gènere, les dones continuen triant, i cada vegada en més mesura, les carreres més relacionades amb les cures, les socials i les humanístiques, i els homes, les enginyeries, tecnologies i ciències. És a dir, per exemple, en els països del nord d'Europa, que són els més en qualitat d'ideologia, de llibertat, de la dona lliure, no? Al final, això és Europa del Nord, el 100%, no? Doncs cada vegada hi ha menys dones que trien científiques, tecnològiques i totes aquestes coses. És a dir, quan la dona té més llibertat i més igualtat, més continua triant allò que li crida la natura d'estudiar. I per contra, perdó, ja acabo, en els països en els quals hi ha més desigualtat i les dones estan més castigades, que una dona val poc més que una gallina, les dones que poden estudiar, com per exemple el cas de la Índia, les dones que poden estudiar precisament trien carreres científiques, tecnològiques i informàtica i tot això precisament per poder guanyar més diners i no haver de dependre d'un home. És a dir, no trien amb llibertat, trien per poder ser lliures. És a dir, el que hauríem de fer és valorar més socialment i econòmicament les carreres
que trien més les dones quan trien amb llibertat, no obligar-nos a estudiar enginyeries, obligar-nos a estudiar científiques i tecnològiques, perquè clar que som capaces de fer-les, el que passa és que no tenim aquesta inclinació i aquest interès, no res dolent. Lídia, de Tarragona, bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, saludar a tots els tertulians i tertulianes. Salutacions. I primer de tot, que la pregunta està mal enfocada perquè, si no, hi ha una mica de binarisme aquí i hi ha altres realitats. Després, comentant a l'Eric sobre que hi ha adoctrinament, ens hem d'adonar que a la societat hi ha moltes persones molt diverses, tal com ha dit l'Antoni, i per tant, jo no crec que estiguin adoctrinant, al contrari. Demostren diverses. I el que ha comentat la Georgina sobre els estudis del cervell, o crec que ha sigut l'Eric que ho ha dit, s'ha demostrat que això no és cert, que no hi ha cap punt del cervell ni cap estudi que pugui demostrar que són diferents o que pensin d'una manera o d'una altra. Ja estaria. Ha mencionat que hi ha altres realitats, totalment cert. Disculpa si no les hem posat aquí. Claro, no sé si haguessin bueno, cagut en la pregunta en el rètol. Yo quiero decir a esta 9-3, espera, espectadora... Eric, 936670022, trucadas en directo, Encinas. Sí, perdona. Y luego vamos a mirar un vídeo de Georgina, que los quiero lanzar ya. No, respecto a esta Sí, no llamada y por alusiones, yo me reafirmo, hay adoctrinamiento, también en la ideología de género hay mucho adoctrinamiento y se está criminalizando a veces al hombre, incluso en las aulas. Y es una verdad, es una verdad, escucha, es una verdad. ¿Cómo se criminaliza al hombre en las Es una aulas? verdad, pues mira, se dan hasta charlas donde se dice, como dije ya en su momento... ¿Cuántas charlas te han dado a ti en la universidad? Bueno, escucharme. Hay libertad, es cierto, en cierta manera, para acudir o no a esas charlas, pero esas charlas se dan donde se menciona, a lo mejor no es el título en concreto de esa charla en cuestión, pero se sueltan puyazos hacia el hombre o hacia... en ciertas charlas, y me refiero y ha ocurrido en algunas universidades catalanas. Y en cambio, si se lanza algunos puyazos contra la ideología de género, eso ya se tilda de machista a la universidad, te pueden vetar, te pueden insultar y te pueden increpar y te pueden permitir que no des la charla. Tenim un greu problema en aquesta societat. I és que, per exemple, tenim a uns joves que en moltes ocasions trobem que hi ha bullying, que hi ha assetjament sexual, assetjament a companyes o companys de classe. Per què? Doncs potser perquè falten valors. Valors en el respecte, en la diversitat. Això és veritat. I per això eso no lo niega nadie. Home, encara el que s'ha de fer... demòcrata cristià i no sabràs. El que s'ha de fer... Sí. Molt bé, continuo. El que s'ha de fer, jo crec, és implementar en les aules del país una educació sexoafectiva, més que res, perquè amb això incentivarem que els joves, els nens i els joves, tinguin més coneixement. La gent potser no entén aquest llenguatge d'educació sexoafectiva. Sí, concrétalo eso, pero yo ya te voy a contestar. Queda molt maca la paraula, però... Una assignatura on s'aprenguin els valors del respecte, de la convivència, del saber entendre que hi ha diversitat. O sea, tú... Jo la vaig fer, educació per la sexualitat, de primer eso como un capítulo... Un moment, Encinas, déjalo acabar que m'expliqui, perquè jo aquesta assignatura ja la vaig fer. Només a primer d'ESO. Sí. El que toca és... A tots els cursos. Més que res perquè... Populisme de Mahoma. No, populisme no. És perquè amb una assignatura no et serveix de gaire. No em sembla malament. O sea, tú priorizas eso en lugar de favorecer el respeto en las aulas, que por cierto cada vez menos, y en lugar de favorecer, por ejemplo, la geometría, que estudien eso en lugar de geometría. Jo he fet xerrades amb joves d'instituts i actualment no hi ha un respecte real. O sigui, hi ha bullying i hi ha assetjament. Bueno, a veure, això dels joves no hi ha cap país del món. Hay que garantizar que haya respeto. I d'alguna manera s'ha de trobar una solució, no? Raquel, bona tarda, des de Barcelona. Hola, buena tarde. Buena tarde, benvinguda al programa. Hola, ¿qué tal? Me gustaría felicitaros por lo plural que es el programa. Me encanta poder llamar y poder dar mi opinión sobre cualquier tema. En concreto, me gustaría responder a Eric cuando ha dicho que los cerebros de las mujeres y de los hombres son diferentes. Bueno, aquí dar un dato, ¿no? Los cerebros no son diferentes porque nazcas con vagina o con pene. Son diferentes porque durante todo el crecimiento de los niños y las niñas los tratamos diferente y es por eso que se desarrollan ciertas partes más que otras, ¿no? Me gustaría recalcar en este
digamos, crecimiento de los niños y las niñas, dos temas, ¿no? Normalmente a los niños siempre les reforzamos, pues, que son valientes, que son inteligentes, ¿no? Y a las niñas casi siempre les reforzamos qué guapa eres, qué bien bailas, ¿no? Y al final esto hace que los cerebros, pues, se desarrollen de otras maneras. Y también me gustaría contestar a Georgina en el tema de las carreras, ¿no? Y por qué las mujeres actualmente eligen carreras más sociales o más científicas en torno a la medicina que a ingenierías, ¿no? Y en concreto, bueno, no sé, Georgina, qué habrás estudiado, ¿no? Yo sí que he estudiado en ingeniería y he centrado bastantes de mis esfuerzos, ¿no?, en que las niñas y los niños pues elijan más carreras científicas, y en concreto de la ingeniería, y puedo decirte que las niñas no eligen carreras científicas por cómo les enseñamos o cómo les educamos desde el principio. De hecho, decirte, solo un apunte, que las mujeres que ahora tienen entre 60 y 50 años, que empezaron este camino de, venga, vamos a animar a las niñas, ¿no?, que no se sientan un bicho raro por estudiar una carrera de ciencias, estamos recogiendo ahora, 40 años después, un poco los frutos, y hasta dentro de otros 40 años seguramente no haya paridad en todas las carreras. Solamente decir este apunte. Y por último, me gustaría comentar una cosa que bueno, para mí es un hecho, pero quizás sea más discutible, y es que algo esté legislado no significa que en la realidad se cumpla, ¿no? Se debería cumplir, sí, però creo que no és del tot així. Raquel, gràcies per la trucada. Ara ho comentem, des de Barcelona. Recordo moltes trucades femenines avui. Poden trucar homes, dones o qui sigui, 936 67 0022. Anem a repassar... Ah, no, vols comentar la trucada, no? Suposo. Bé, simplement... Breument, vamos a comentar brevemente la llamada, sí. Repetir-li el que ja li he dit, que les estadístiques mostren que els països del nord d'Europa, que són pioners en matèries de llibertat i igualtat amb les dones cada vegada trien més, amb llibertat i educades des de petites, igual que els homes, trien cada vegada més les carreres tradicionalment associades a les dones. I en els països on hi ha menys llibertats i menys igualtats, com per exemple a la Índia, les dones trien les altres carreres precisament per poder deslligar-se econòmicament de l'home. És a dir, les xifres van en contra seva. I a la realitat, o sigui, els fets no li importen els vostres sentiments, la realitat és la que és. Encinas, 10 segundos. Sí, respecto al comentario que decía de lo que he dicho, yo creo que sí, las mentes son diferentes, pero hay cosas que se pueden remediar. Es decir, lo que tenemos aquí es muy... Bueno, yo creo que lo que hay que garantizar es eso, la igualdad de oportunidades, pero aparte de las diferencias biológicas, me remito a que hay muchos expertos que aseguran que tenemos diferencias mentales entre hombres y mujeres. Mira, tenim en Robert, creo que es amigo tuyo, ¿no? Sí. Dale paso tú, que le hará ilusión. Robert de Cornellà. Muy bien, Robert, adelante. Hola, bon dia a tot el dia, ¿qué tal? Bon dia tot el dia, Robert, endavant. Buenas tardes. Pues yo decir un par de cosillas. Respecto a la pregunta, decir que, bueno, que cada uno elija lo que quiera y lo que tenemos que construir es una sociedad más justa, más igualitaria. Y la segunda cosa que me gustaría decir, ya que habéis hablado de comida al inicio del programa, recordad que, Eric, que mañana hemos quedado para ir al cubano, no me dejes colgado. Sí, iremos a una comida cubana, en un restaurante cubano muy bueno de Barcelona. Pero esto vosotros dos, Esto entre... Nosotros, a ver... Un saludo, Robert. A mi m'he invitat. No teníem pensat anar a un restaurant cubà, més enllà de que el Tomàs de Sant Boi li encantaria, segur que sí. 93667 0022, 15 minuts de programa, gràcies per la trucada, Robert, des de Cornellà. Ara sí, vídeo número 18, atenció. La Georgina, en un dels seus vídeos de YouTube, explica una de les seves vivències i diu que els sexes entre si ja no se senten atrets. I és divertit perquè quan parlo amb noies em diuen que en certa manera ja no se senten molt atretes pels homes o no tenen aquest impuls d'anar cap als homes perquè no els troben prou masculins. I quan parlo amb nois em trobo exactament amb el mateix, que en certa manera moltes vegades tenen cert rebuig per certs sectors de dones perquè no les troben femenines i no les troben tampoc agradables. És a dir, els dos sexes hem renunciat a la nostra natura i allò que ens fa especials, únics i valuosos. Georgina?
És que no puc afegir res més, és a dir, a mi m'agradaria sentir les opinions d'ells perquè jo només puc reafirmar-me amb això, és a dir... Doncs escoltem les opinions. Aviam, primer en Tomàs breument i després l'Anthony. No, pobre Anthony. No sé, és que no ho sé què dir, no sé. T'he deixat sense paraules, Doncs Tomàs? Anthony. Sí, no... Jo suposo que això són... Has perdut el torn, ja. Jo suposo que això són més gustos que una altra història, perquè, en fi, tampoc puc donar aquí una opinió molt fonamentada perquè directament no em sento atret per les noies, així que, en fi, poca cosa puc afegir. Però potser No algun tinc dia t'hi coneixement. sentiràs. Però potser algun dia sí. No. Això no pots saber. No se sap mai. No crec. Això no es pot saber. Mai se sap, però no ho crec. Nunca digas de esta agua no beberé, Anthony. Exacte. Bueno, però... Jordi de Mallorca, bona tarda, Jordi. Bona tarda. Bona tarda, benvingut al programa des de les Illes Balears. A veure, si m'escolten bé... Perfectament, l'escoltem amb suma atenció. Doncs miri, només una cosa. Fa uns 40 anys, me sembla més o manco, hi va haver una senyora, una escriptora, que va escriure 2 llibres i no s'ha dit... Bueno, la varen criticar molt perquè era una dona que deia... El títol era... El hombre domado. Sí. I això deia... Esther Vilar, se deia, Esther Vilar, no se n'ha parlat mai més, i les dones, per lo vist, es veu que en aquests 40 anys tampoc l'han llegit, i si l'han llegit no els hi ha agradat, perquè la culpa de que tot això estigui encara com està, només és de les dones, i la senyora ho va dir ben clar. Qui és que cria els nins? Qui és que cria a les dones, a les nines? La dona, i la dona és l'única que fa diferències ja a casa entre el nin i la nina. I tot això estava en moviment molt ben desxifrat amb el Barón Domado. Però, esclar, això es veu que no li va agradar a la gent, o a les dones, per lo menos, i encara continuem igual a casa tractant el nin i la nina diferent. Bé, gràcies, recordo, moltíssimes gràcies per la trucada també des de les Illes Balears, en aquest cas des de Palma de Mallorca. Bueno, yo Des de creo... l'illa de Mallorca. 936670022, 11 minuts. Encinas, breument. Sí, yo creo que en casa he entendido que el hombre, bueno, hacía menos cosas, por lo que decía este telespectador, que hacía menos cosas, y no estoy de acuerdo. En cada casa, depende, cada casa es diferente, cada casa es un mundo y cada casa educa a sus hijos de una manera en concreto, pero tradicionalment, a la llar, bueno, pero está cambiando, se le da una educación, se intenta dar, por norma yo noto en las familias que se le da una educación bastante igual a la que le puedas dar a un niño, es decir, se le da una educación muy similar a una niña que a un niño, es decir, en casa. Depèn. Más o menos. Jo crec que els pares, doncs, en això han de poder ser lliures, educar el seu fill i la seva filla com creguin. L'Estat això no ho ha d'imposar amb cap tipus de llei. Igualment jo crec, i repeteixo el que he dit al principi, com a humanista, com a demòcrata cristià, crec que tothom es mereix una llibertat individual i s'acaba aquesta llibertat individual contra pitges la de l'altra. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que hi han d'haver, i estic d'acord amb l'Anthony, bons valors, educació, respecte, seny, i ja està. Tu, Tomàs, et sents molt, molt, molt masculí? Jo és que jo soc una persona moderada i no soc un hiperventilat. És que ser masculí no vol dir ser un macho ibérico. Clar, no, vull dir, jo soc una persona... No, perquè ell ho pregunta, el presentador ho pregunta per veure si... No, per què penses que t'ho pregunto? Ho pregunto per llançar un vídeo, no és per res. Ho pregunto perquè la Georgina, atenció, que em preparin el número 16, ens explica les 4 característiques principals dels homes, ens ho explica la Georgina. De l'home masculí. Força, coratge, domini i honor. Perquè, bàsicament, abans els homes, o sigui, en tota l'evolució, els homes que tenien aquestes qualitats eren els que sobrevivien i aconseguien traspassar la seva genètica una generació més. Per què remarques de l'home masculí? Perquè hi ha homes que no són masculins avui dia. És precisament el tema del debat, no? Que jo crec que... És algun problema? Això ha existit sempre, o sigui, no és una cosa nova. Jo he dit al principi del programa que crec que tothom ha de fer el que li vingui de gust. Ara bé, jo prefereixo unes coses, evidentment, i sóc lliure de triar el que em sembla a mi millor.
En aquest cas, o sigui, aquestes qualitats Quines eren? que són de les de... No me'n recordo. Força, coratge... Domini i honor. Memòria populista, tens, els discursos. Sí, mira, ho té allà guardat. L'Antoni s'ho ha apuntat segur al paper. Sí, se lo ha puesto ahí. Diuen que són les memòria. qualitats que tu buscaries, tant com un home com una dona, que buscarien un home en un context de risc, en un context de vida o mort. Tu buscaries aquestes qualitats en un home. Jo en aquest cas, jo ho veig més orientat en ser amable, no en tindre Però una que dona distingir. també pot ser amable. No, Hi ha sí, qualitats que són ambdós dos sexes. Exacte, però amb la pregunta que m'ha fet ella abans, jo que considero una persona, intento ser amable, intento portar-me bé amb la gent que em relaciono i ja està. I això jo crec que és lo important al final, que hi hagi bones relacions personals i el que no s'ha de fer és sectarisme com el que està fent un ministeri, repeteixo, que cobra 400 milions d'euros a l'any. 400 milions d'euros. Ahí està. Olga, bona tarda. Hola, bona tarda. Jo penso que amb això de ser més masculí o més femení, les dones ens han posat ja al dia. I ara fa falta els homes. Perquè els homes han de respectar més a les dones perquè tan intel·ligent pot ser un home com una dona. I jo penso que les dones ens mereixem els mateixos honors. I bones tardes a tothom. Bones tardes. Per descomptat. Per descomptat. Bones tardes a Olga, bon cap de setmana. I quan queda el programa? 7, no? 7 minuts queden, si pot ser? 6 minutets. Doncs mira, si se fallen una trucada i si no ja per la setmana que ve. Que seguirem aquí, seguirem fortes. Que per cert, aviam, jo crec que ho he dit abans, però és important remarcar-ho. Vull dir, estava convidada una noia en aquest programa que a última hora no ha pogut venir i per això ha vingut en Tomàs, però és obvi que el debat hagués estat més interessant amb una noia feminista aquí en el programa. Hauria estat... Però t'haig d'agrair un moment, perquè vagi per endavant que li haig d'agrair al senyor Tomàs Güell, a part de les seves joventuts, estaves a un dinar, sí que dineu tard, però independentment de si estàs a un dinar, un berenar o fent una carxofada, m'és igual. Gràcies per la confiança en el programa, gràcies per donar-nos aquest cop de mà i tu saps que et valoro molt. Igualment, amic. Gràcies. Amic presentador. Sí, i després en fines, breu i en fines. Superbreu. Crec que molta gent també es pensa que la feminitat vol dir, doncs això, els rols de gènere, no? Que la dona es quedi a casa cuidant els nens. Però crec que és molt important remarcar que també hi ha manera femenina de fer negocis. I si m'està mirant alguna noia que li interessa aquest tema, en plan, tipus les empreses, la manera de fer negocis, el lideratge en la dona, hi ha una dona molt interessant que es diu Núria Chinchilla, que ha escrit diversos llibres al respecte, té cursos al respecte, de com fer negocis, de com entrar en el món dels negocis de manera femenina, no imitant a un home. És a dir, fer negocis com una dona, no com una dona disfrazada d'home. Encinas. Sí, yo precisamente quería, en relación a este tema, porque no lo he dicho antes, es decir que estoy orgulloso de mi masculinidad. Precisamente, porque a veces yo creo que hay hasta miedo, ¿no? Escúchame. Eric, ¿qué es lo más masculino? Eric, por favor, después nos lo revelas. Mucha elegancia a las mujeres. Clara, des de Berga, bona tarda. Després nos lo cuentes. Clara, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda, endavant. Bé, primer de tot, saludar la Georgina, que la segueixo i estic molt d'acord amb tot el que diu. I bé, tornant a la primera pregunta, que bé, fora de la llibertat que cadascú es com és, evidentment, que homes i dones tenim la nostra natura. I sembla que ara es vulguin trencar com aquestes natures dient que es volen trencar els rols de gènere. I tot això de trencar la masculinitat fràgil, que se sent molt, no? I bé, trobo que, o sigui, si tornéssim a les nostres natures i, no sé, com recuperar tot això, jo trobo que seria bastant més lògic que no pas intentar... O sigui, això, no sé, que els homes han de ser més femenins i les dones més. Bé, no sé si s'ha tallat aquí al final, però gràcies al que apuntava la Clara, que ens trucava des del Berguedà, concretament des de Berga, la capital. Recordo, Catalunya, territori, paraula, debat, pluralitat, joventut, trucades. La setmana que ve més. Encinas.
pues lo que estaba diciendo es que estoy orgulloso de mi masculinidad, dado que masculinidad, exacto. Per què ho remarques tant? Porque a veces vivimos en una sociedad que lo tradicional parece que no se tenga que reivindicar, y yo en mi caso estoy orgulloso. Tú eres conservador, ¿no? Estoy orgulloso en ese aspecto, sí, en mi caso, en mi orientación sexual soy tradicional, es decir, pero yo respeto todas las orientaciones sexuales, y además... ¿Tú te sientes muy hombre? Sí, en mi caso sí, y lo digo orgulloso, es decir, yo creo que no hay problema. No hay problema, pues mira, ser muy hombre, por ejemplo, tratar a la Georgina con elegancia. Yo creo que ser un Don Juan, ser elegante, ser elegante, Estem parlant de valors, què més? Tener valores, precisamente, tener valores de apoyar a la familia, apoyar, ayudar en casa, fuerza física, energía. Todo eso son adjetivos que puede tener un hombre que se siente, pues eso, orgulloso de ser más masculino. Y yo creo que no está mal reivindicarlo. Vivimos en un tiempo... Pero una mujer también puede tener fuerza. Igual. Por eso la feminidad también... Mira, sin ir más lejos, la campeona halterofilia de los Juegos Olímpicos creo que fue Por supuesto. Y ahora iba. Si me dejáis acabar, la feminidad es otro tema que hay que reivindicar. Porque también, igual que se reivindican los derechos de los LGTBI, pues se tiene que reivindicar la masculinidad y la feminidad. Anthony. Tens un peu a l'edat mitjana i l'altre al segle XXI. Sisplau, posa l'altra cama al segle XXI. Quan es va acabar l'edat mitjana? Per l'amor de Déu, deixeu-me parlar. Quan es va acabar? Porto tenint màxima educació des del primer moment. Sisplau, la natura no és ni blanc ni és negre. I això crec que la realitat és molt tossuda. Hi ha molts matisos. Hi ha molts grisos. Hi ha una realitat que aquí, doncs, sí que heu dit que reconeixeu, però quan esteu parlant l'esteu negant. O una cosa o l'altra. No es pot ser... No hi ha masculinitat i feminitat pels homes i per les dones i ja està. Hi ha un gran ventall de diferències. Tu també et sents... Tu com et sents? Sincerament, em sento persona. Això per començar. Em sento persona. Soc un home i em sento persona, ja està. I si una persona creu que és una altra història, doncs tot el meu reconeixement, tot el meu respecte. Perquè per sobre de tot, tots som persones, i ja està. Sí, però jo com a... Mira, Anthony, avui ens hem posat d'acord, però el de dir-li falangista no té ni cap ni peu. És que no ho he dit. No tiene sentido por ningún lado. Dels falangistes, si us sembla, un altre dia parlem, perquè avui... I de les falangistes, no ens discriminin. I les falangistes. Bàsicament és que no ens queda gaire temps de programa i a mi sempre m'agrada tancar el programa acomiadant els tertulians, acomiadant a les tertulianes. Eric Encinas, periodista, gràcies per venir al programa. A ti. Georgina Vallès, youtuber, gràcies. També Anthony Sánchez i Tomàs Güell. Setmana que ve més. Ciao. Bon cap de setmana.